En el cas del penalti de Joao, el que diuen és no hi ha una regla establerta per no dir que és penal, però sí que tenen emparaulat entre els àrbitres que si no influeix el penal en la jugada, diguéssim que el jugador ja ha xutat, llavors la falta és posterior a influenciar la jugada, doncs ja no ho piten com a penal, no? I aquí el que estan dient és que... Què dius, Federico? No, escucho. Doncs aquí el que diuen els àrbitres és que com que ja Joao ja havia xutat la pilota, no influencia en res la falta. Però és... Clar, que li fotin cop de puny, llavors, bueno, no passa res, com tampoc influeix, no? Ja Pero, és que clar. Pero estamos de acuerdo que era una falta de tarjeta amarilla en el medio de la cancha eso. Sí, tant, home. O sea, si cobraba